l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. Pròleg. Julio César Cano, autor de les novel·les protagonitzades per l'inspector Montfort. Quan vaig decidir el títol per a l'estrany cas del vagabund de la plaça de la Independència, que finalment vaig titular Asesinato en la plaza de la Farola, ho vaig fer amb la intenció de donar més visibilitat a un lloc emblemàtic que suporta amb estoicisme el seu nom popular. A mi, el que em fascinava llavors era imaginar que aquell símbol de Castelló representava la llum que havia baixat de la muntanya per a ocupar el pla, com una epopeia digna d'heroïcitats ancestrals. Vaig escriure el llibre sense la pretensió que tinguera continuïtat. Vaig idear per a l'ocasió un personatge perquè, a través dels seus ulls de foraster, contara el que jo mateix sentia per la ciutat i la seva província. Poc temps després, els lectors van demanar més novel·les de l'inspector Montfort i vaig decidir aparcar altres projectes literaris per a ocupar-me en la tasca de contar les virtuts i també algunes maldats de Castelló a través del popular personatge. L'editorial va voler recrear en les portades de les novel·les els llocs que representaven el perfil més reconeixible de la ciutat: la Farola, la Cocatedral, el Mercat Central, l'edifici de Correus, el teatre principal i fins i tot la Marjaleria, llocs que avui dia lluïssen amb orgull en les llibreries de tot el país. Este llibre, que ara tenen a les seues mans, recull l'essència de molts dels emplaçaments que vaig voler retratar amb mirada literària a través de les novel·les. Llocs i llegendes de Castelló, em va dir Quique Massó que es titularia el llibre. I jo em vaig dir, què fa un escriptor de novel·la policíaca prologant un exemplar de l'associació cultural l'Aljama replí de textos tan estretament vinculats a la ciutat? Però resulta que no anava tan desencaminat. A més que jo no sé dir que no quan la proposta té màgia. I esta la té, els ho assegure. D'això s'encarrega un magnífic elenc d'autors: Pasqual Mas, Arturo España, José Juan Sidro, Queta Ródenas, Vicent Sales, Quique Massó, Francisco Urbano, Antonio Arbeloa, Carlos Tosca, Luis Aleixandre, Rosa Miró, Jaume García, José Luis Guillamón, Mónica Mira, Ana Rosa Sanfeliu, Mari Carmen Castillo, Vicente Cornelles, Vanessa Escrich, Vicent Gascó i Manel Domínguez Pallarès del taller d'escriptura de Luigi, que a través de les seues narracions els faran descobrir aspectes de la capital que tal vegada desconeixien. Castelló és una ciutat viva, efervescent, plena de racons únics, capaços de protagonitzar les millors aventures romàntiques, de suspens, històriques i fins i tot del més descarnat gènere de terror. Llocs i llegendes de Castelló. Poques vegades un títol va ser tan explícit. Les i els autors elegits s'han donat cita en aquestes pàgines per a donar curs al que l'imaginari popular s'ha encarregat de perpetuar com a signe inequívoc. Al meu cap acudeixen ara les llegendes de Gustavo Adolfo Bécquer en la numantina Muntanya de les Ànimes, la Barcelona embruixada de Carlos Ruiz Zafón, o els llocs cervantins que Don Miguel va immortalitzar en la més universal de les obres escrites en llengua castellana. Travessen este modest pròleg i endinsen-se en les pàgines que el succeïssen. Descobrisquen uns certs paratges de la ciutat i no s'estranyen si a partir d'aquest moment els veuen de manera diferent. Coneguen les llegendes orals que s'han transmès de generació en generació i que, com un volum dens, han surat durant tots estos anys ocupant els carrers. Deixen-se atrapar per l'encanteri de les plomes que volen amb imaginació, per les rondalles narrades entorn d'una suculenta paella dominical o davant d'un pantagruèlic esmorzar a l'ombra dels tarongers. La tradició popular és la màgia d'un poble, li dona sentit, li atorga personalitat. Estos són els records transformats pel tràfic del boca a boca, que lluny de perdre autenticitat, aconsegueixen ser-ho encara més. Castelló és lloc de racons i mites, lliguen i gaudisquen amb les i els autors que han plasmat la seva petjada inesborrable en este llibre. Isquen al carrer després i busquen els llocs citats fins a trobar-los, localitzen les llegendes, somien amb un món irreal però reconeixible. La ciutat és pacient. Els esperarà amb les seues alegories aguaitant després de girar qualsevol cantonada, allí on menys ho sospiten. Atrevisquen-se a travessar la màgica línia entre la superstició
i la realitat.